Em demanes que t'expliqui que m'expliqui i et dic que jo no en sé de comptar. I tanmateix et dic i em dic que m'ennuego, que ja no sé on vaig, tampoc on sóc, que m'aturo a cada pas per negar-me i renegar-me. He fet nusos en aquest buit que m'ha estat dat, per mea culpa ho sé, per tanta negació que em duu només a conjugar el fugir, fugir. Fugir. Vull de t'escric amb un silenci aterrador per únic company. Fora fa fred i veig volar cabells al vent en un país on mai no he estat i ignoro fins si existeix. Tot és eteri i poc concret. La paret blanca, tantes absències, la certesa que ha de ser. Que ha de ser així o no ha de ser? Massa proper. I si t'allunyes, l'horitzó es verticalitza i perds el nord. No el perdis, no. Desfaig el nus, que és com un pus. Això era ahir. I avui què vull no ho sap ningú més. La resposta espera el mot que digui el què. Re. És poc? És cert. Vull apagar el planeta i llogar, si n'hi ha, una estança grisa a l'asteroide més llunyà. Nuar les punxes d'una rosa negant que sigui impossible. Punxar el nu de la paraula fins que en ragi tinta. Negar la nit amb el crit ininterromput que llotja ma carn. Donar forma al fang i omplir-lo amb sang sil·làbica que digui sí. Ho vull. Ho vull.